Projectes sempre en tenim moltíssims, no? També la meva obra des de fa uns anys es basa en el que és la maternitat i el món de la dona. Continuo treballant també moltíssim amb el que és el paper de cadascú dins el que és la vida, i llavors tinc una sèrie de teatres. Faig el que són unes platees, uns escenaris on cadascú es pot trobar, el personatge que representa el que és la vida, el rol de cadascú, i especialment el món de la dona i la maternitat. Treballo d'una manera molt desordenada, podríem dir, una mica caòtica, i començo a produir moltíssimes obres, tant en sèrie com en format gran. Després me poso a fer un format més petit, però ja et dic, no ho miro gaire. És una tècnica mixta. Jo crec que l'artista d'avui dia no te pots conformar a fer oli o aquarel·la o ser molt purista. Jo és que ho barrejo molt d'una manera caòtica, no? Perquè són els materials que trobem que tenim al nostre abast, trobem en el nostre entorn. Faig acrílics, faig pigments, faig làtex, faig olis, faig aquarel·la, una mica tot. Vaig tenir una època on treballava molt amb terres, amb pols de marbre. Hi havia força gent que em reclamava fer paisatges, no? I d'alguna manera ho vaig intentar, però què feia? Que anava al paisatge que m'agradava, veia els elements que hi havia allà, i els agafava i els incorporava a l'obra. Les terres, les pedres, branques, una mica... i camps de blat, això es veia plasmat a l'obra, però amb aquests materials. Després d'aquesta època vaig començar a treballar cada vegada més amb un expressionisme abstracte, podríem dir, tot i que no m'agrada encaixonar-me amb cap tècnica ni tendència, perquè és el que dèiem, passa com amb els materials, vull dir, és que trobo que és un luxe que no ens podem permetre, o sigui, que quedis allò encaixonat amb un estil determinat. Parteixo d'un tema, sí, el que passa és que és força dur enfrontar-se a aquestes teles que veus aquí, no? Davant del llit tinc una tela enorme i cada dia me'n vaig a dormir una mica enfrontant-me a aquesta tela, no? De dir, demà la tinc que agafar i començar treballant aquí. Treballo d'una manera que no sé el resultat final quin serà. Vaig treballant fins que esgoto la meva idea, no? Però no soc d'aquells artistes que diu, començo a fer d'alguna manera, sé què ha de sortir. Jo no conec el resultat final, jo conec la idea i sé el que vull expressar, vull dir, el que surti ja es veurà, no? És una mica com dibuixos fets en pintura, no? Me diuen, és que tu dibuixes en pintura, doncs probablement sí, no? Perquè busco que sigui aquella senzillesa, aquella immediatesa, no? O sigui, el no poder retocar, el jugar amb el dripping una mica, no? O sigui, amb el regalim i no hi ha correcció possible, no? I és una mica jugar amb això, amb la immediatesa, l'atzar, aquesta lluita constant, aviam què surt, no? Una mica quan represento la dona sempre la faig amb molts pits, molts ulls. Entenc que la dona és molt més complexa que l'home, no? Nosaltres en aquest aspecte som més senzills, no? Una dona té múltiples visions d'un tema en concret i és això el que intento representar.